Perquè ens han dit d'aquí, allà, d'allà, d'aquí... Bueno, vols que ho portem, això? Hi ha una... Pues, per tant, ho farem. I estamos en... Ah, sí, ya siento, ya la tengo. Vale, vale. Estrella. No podemos quedarnos aquí. No, no. President de Catalunya. El president de Catalunya. Es diu, vamos, que passem per ell. En el darrer espai on es van fer barques a Arenys.